Llavors, no sé quina anècdota volia explicar vostè, que això que parlava del Josep Carreras, en Josep Carreras tenia mi, deia vostè també, no? Si ara visqués en Josep Carreras... Ah, sí? Sí, sí, que ja tenen els orífics lògicats, que has tingut, jo els vaig dir, precisament aquesta taula, i tenim sort, dic, el paper d'esport. Ja ho vam buscar, amb això, eh? I perquè si jo el paper, allò. I llavors, una vegada, també, el paper de Pau Descans, i dirigia, i encara llavors estava bé. I amb aquesta hi havia un element de l'Ajuntament, que clar, quan van acabar, s'ha acabat amb Pals. Sí. Doncs, aquest diu, home, diu, a mi em sembla, diu, que amb un balsa i més no sardana. I el paper, no vaig a la missa, això que diu, ja, ja saps el que diu, no hi ha aquest senyor, ja saps què diu. Sí, home, diu, això que el català, millor que una sardana. Jo no, això sap ningú el que representa, i molta gent no ho sap, això. Aquell temps no n'hi havia, diu, que pots. Vostè ho sap, una cobla, fa que 170 o 170. Ara resulta que això es fa aquest cas, perquè com que els balladors han ofert la parella en les autoritats, llavors com va aquest agraïment, al final la figura que l'Ajuntament obsequia en els balladors a ballar amb vals, que llavors era el vals el que es ballava del temps. El vals era el vals, diguéssim, de gala. I per això no representa això. Molta gent no sap tot això. No, passa que són... No, i aquesta cosa de Patronat tampoc ho saben, ja l'he dit més clar. Ara sí que ho sabran, perquè com que ho saben que ho dic, però ells no ho saben res d'això. I llavors deien, però què vol dir això, el Pau, si és això? El vals, quan s'hi va introduir? El vals no es ballava. El vals, no sé de quina època deu ser, però és de l'època que el ballaven les societats. I les societats aquestes, el que els interessava era fer propaganda de les riqueses que tenien. Llavors, la forma era que després de la dansa toquessin un vals que veiessin, que era una orquestra d'això. I va haver-hi inclús intents de suprimir-ho, com nosaltres, però ho vam topar perquè la gent, perquè bueno, el vals, per les autoritats, jo sempre que va... Jo, les vegades que he fet el passeig d'autoritats, el vals no l'he ballat, com em faig, molt agraït, però no d'això. Perquè, primer, que no sé ballar el vals, i per fer el ridícul, no. Però es troben moltes autoritats que han de ballar i fan el ridícul. Yeah. Llavors, esclar, nosaltres, arguint això, ho volíem suprimir. Però, esclar, és una cosa, ja... La gent hi disfruta i riu, esquenes, però jo veig que suen. Del vals que es fa després de la dansa, s'ha fet sempre, s'havia fet, o és nou, això? No, la iaia recorda haver ballat el vals, vals. Sí. I només hi participaven els balladors? Només eren els balladors, el públic no hi participava mai. No s'havia fet mai cap sardana, cap cosa al darrere de la dansa. Així s'ho va fer el dilluns. El dilluns se'n fa, no, de sardana? Sí, però no tenen res a veure. Res a veure. No, res a veure. No, res a veure. Fa, sí. No, la iaia tenia sempre que hi havia cap vals. Molts actes de la dansa s'acaben amb el vals. És un complement, perquè ja s'ha acabat. Com... El que és evident que el vals... El vals és el final del ball de la festa major. Posterior.